bevem, podíem parlar de les festes de Sant Antoni, així com la tenim ara, en els aspectes que presenta aquesta festa actualment, diríem que deriva de la estructuració amb unes determinades característiques de la obreria de Sant Antoni final del segle XVII. Una altra cosa que podríem dir és que aquesta festa, la importància d'aquesta festa, està molt unida en la estructuració d'una nova classe social, anomenada la pagesia, aquelles famílies que varen agafar moltes possessions amb arrendaments i se va anar estructurant una classe social intermèdia, diríem, entre els nobles, els senyors i la gent baixa. Així com va sortir aquesta classe de gent, així com va anar pujant aquesta classe de gent, així com va anar afiançant-se més aquesta classe de gent, també s'anava pujant i afiançant la festa de Sant Antoni. La festa de Sant Antoni presenta també actualment aquest caràcter, sobretot literari, de l'argument. Una cosa que podria indicar quasi propi d'Artà. Això de que cada any, per la festa de Sant Antoni, comptem els fets principals ocorreguts durant l'any amb un glosat que segueix la mètrica i la temàtica, molt tupits, d'en Tià de Sarrel. La cavalcada també és un aspecte molt important de la festa de Sant Antoni, amb una unitat pròpia de la cavalcada. Després, amb una unitat distinta, s'acompanyada en el beneí. És a dir, no tenim només beneïdes, com tenen a molts altres pobles, sinó que tenim una cavalcada amb una unitat pròpia, amb unes característiques pròpies, i que s'atura la cavalcada per llevar, organitzar-se acompanyada en el beneí. Els glosadors que feien les cançons, els deien els comentadors, si poden dir comentadors. Recordo una glosa de quan un glosador va cedir es dur les cançons a un altre. Déu te do vida, Bernat, de molt d'anys, du sa bandera, que un temps jo així era, i ara ja en som tirat. Don Toni, com us podria parlar un poc ara del programa d'enguany que tenim aquí davant de càmera? Fa un parell d'anys, no sé quants exactament, vàrem revaloritzar el programa. En el sentit de que, a més de posar-hi exactes a celebrar, incorporàvem articles, gloses, estudis sobre la festa de Sant Antoni, que amb el temps arribaran a tenir molta importància, perquè de la festa de Sant Antoni d'Artà, entre els programes, les col·laboracions de Bellpuig, arribarà bastanta i molta bibliografia. Enguany hem volgut posar per llevar un poc l'embafament, perquè moltes vegades posàvem dimonis i dimonis a Sant Antoni, hem volgut posar una cosa sèria, a la portada, just, perquè no tan sèria està de dins, no? A la portada hem posat la capella de Sant Antoni que mai li havíem posada. És una capella molt antiga, barroca, que també donava una petita explicació a la contraportada, a la primera pàgina plana. Llavors, les entitats que col·laboren a la festa, els premis generals, que són que donen el comerç i les indústries locals per, diríem, afalagar un poc la participació a la cavalcada. Aquests premis tots se sortegen. Hi va un premi especial per favorir sobretot la participació de lo típic i propi artenant, que és el bestiar. I llavors també hi ha un premi especial per les carrosses i enguany també hi ha un premi especial per el cavall muntat més ben preparat. Hi ha exactes de la festa, que enguany se nota, sobretot de que el Birba ha volgut també participar a la nostra festa tan antiga i també celebrarà l'ofici. Hi va unes col·laboracions de la comare Beneta i unes dècimes d'arbaretades que firma el porquer de Sant Doblons, i hi va un estudi sobre els nostres dimonis, fet per don Joan Sar, que també és un senyor que li agrada col·laborar amb aquesta festa, i de tant en tant mos dones la seva col·laboració amb escrits molt importants. Llavors també fa dos anys que feim una fulla tota sola, que l'intercalam de dins, que són una teringa de cançons per cantar tot plegats quan anem a la celebració al vespre. És emocionant quan veuen tot el poble cantar tot plegat. I llavors, quan cantam, després de la celebració davant la capella de Sant Antoni i després de l'ofici dins l'Iglésia, també tot el poble plegat, aquesta altra teringa de cançons. Va per dir que sobre el programa d'enguany no tinc que dir res més. Ja veurem en això de l'any que ve.